us narrarem tots els gols del Nàstic. I també us explicarem tota l'actualitat esportiva de la ciutat i, òbviament, la del Nàstic. Com esteu? Tarragona, a Catalunya i al món a través de la xarxa. La cultura, l'oci i la societat tindran cabuda a Plaça Corsini. Us portem l'última hora de l'actualitat tarragonina. Us portem la informació castellera de la ciutat a les 4 de les Cols. Ràdio Ciutat de Tarragona t'ofereix una fórmula que combina l'actualitat informativa, les veus actives de la vida social i cultural i l'esport.